I també de l'àmbit polític, el líder de Ciutadans de Balears, Xavier Pericay, abandona tots els seus càrrecs dins del partit. Així ho ha confirmat el mateix Pericay a IB3 Notícies. De moment diu que no ha decidit si es donarà de baixa del partit i ha admès els seus desacords amb els mètodes fets servir en el darrer comitè executiu. El president de Ciutadans, Albert Rivera, ja coneix la decisió de Pericay, que és irreversible. Pericay ha conegut també que la seva decisió va començar a gestar-se quan va perdre les primàries davant el candidat Marc Pérez Ribas i les sortides del partit dels històrics Toni Roldán i Javier Nart.